Tres condenados del penal de Lleida. Muy bé. Això és de l'any 74, 73, 74, 75, tres o quatre anys. Soy Juan María Casas y estuve cumpliendo condena en el penal de Lleida. Estuve un año y poco porque al principio estuve en la Modelo. Sí, jo em dic Francesc Tuau i vaig anar a parar a Lleida quan venia de la presó de Terol i vaig estar, no me'n recordo, però penso que uns dos anys, una cosa així. Hola, em dic Pablo Morales, Morago, i jo vaig arribar a Lleida després de passar per la presó de Model de Barcelona i per la de Carabanchel. I després de Lleida vaig anar a parar al penal de Jaén. En total vaig estar 4 anys entre tots els puestos, 4 anys i mig. A Lleida, 2 anys. Yo recuerdo cuando entré, ya estaban los compañeros Pablo y Tubao, y entonces, pues bueno, ellos estaban redimiendo en la escuela y en la biblioteca, si no recuerdo mal. Y entonces, bueno, yo también me agregué de redimir porque no estaba dispuesto a ir a talleres. Tuvimos 2 huelgas de hambre, una de 7 días y otra de 13. Estuvimos luego, como no habían suficientes celdas de castigo, estuvimos en nuestra propia celda, que nos quitaron todo lo que había dentro de ella. Y bueno, y ahí pues cada día pues estábamos luchando. Y también puedo decir que estábamos, los presos políticos, estábamos organizados porque estábamos mezclados con presos comunes, y comunes habían peligrosos y no peligrosos, y entonces, bueno, nosotros no nos podían toser nadie porque estábamos súper organizados como presos, ¿no? Teníamos el estilo, teníamos una comuna que repartíamos alimentos y el peculio y todo lo que nos traían los familiares, y luego pues también la verdad que estábamos organizados como las noticias de fuera, que teníamos un aparato de radio y etcétera, ¿no? Al primer año yo sí que estuve en talleres porque no había otra manera de redimir la pena por el trabajo, porque la pena por el trabajo era cada 2 días de trabajo te quitaban uno de condena. Entonces había que hacer algún trabajo carcelario. Entonces yo estuve en los talleres y hacíamos balones de fútbol. Balones de fútbol confeccionados, había que coserlos a mano. Y hasta, estuve un año así hasta que luego ya pues ya redimía, pues me parece que era por la escuela. Pero fue porque la huelga de hambre, en la huelga de hambre, una de las consecuencias de la huelga de hambre pues fue que luego la sanción era que no podía redimir por el trabajo. Y entonces ya no hacía falta trabajar porque ya no nos dejaban redimir. Los 2 días estos, el día este, no nos dejaban porque ya no se podía trabajar. La vaga de fan, van a hacer 2 vagas de fan, la primera y la segunda va a ser por lo mateix, que eran las condiciones pésimas en las cuales convivían los presos políticos. Demanaban roba de abric, por ejemplo, poder portar un anorat, poder tenir un sac de dormir, perquè allà en Lleida ja sabeu que fa un fred a l'hivern d'aquests humits, perquè n'hi ha molta boira, i llavors una de les condicions era aquesta. Però hi havia un director en la presó que era un feixista, tant és així que aquest director va ser després director de Carabanchel, i van assassinar en Carabanchel a un company de la Joventut Comunista que després va ser anarquista, José Agustín Rueda, un company que van estar junts a la Model també. Va ser assassinat per aquest director, o sigui, imagineu en què condicions vivien en un director superfascista. Que la huelga de hambre fue a nivel estatal. Todos los presos políticos de toda España, aparte que las mejoras que pedíamos nosotros ahí en la cárcel de Lérida, también se extendió a nivel estatal todas las cárceles de presos políticos.
si la memoria no me falla, porque incluso los comunes después, muchos cárceles de los comunes también se hicieron huelgas para mejoras. Vaig arribar a Lleida i hi havia molt pocs presos polítics, devien ser dos o tres més. Després va venir una fornada de persones, com per exemple ells dos, i sempre vaig fer la lectura que era que la direcció general, en aquest cas general de les presons de Madrid, no tenia la intenció de que allò es convertís en una presó de compliment de condemnes dels presos polítics. I aquí d'alguna manera van sorgir, diguéssim, problemes perquè, com han dit ells dos, reivindicàvem unes condicions i una forma de viure que volíem estar junts, perquè ens van dispersar per diverses cel·les, per exemple, diverses galeries, una estava aquí, l'altra estava allà, i aleshores un dels punts era que volíem estar junts i volíem tenir un funcionament, com ens ha dit abans, pel que fa a la comuna, no? I la comuna volia dir que gestionàvem coses que podien ser d'interès comú, com per exemple si algú ens arribava a menjar, doncs aquest menjar es pogués distribuir i que no se'l quedés només un. Que si arribaven llibres, doncs tinguessin el control, no? Hi havia un responsable que tenia els llibres i aquests llibres, doncs, bueno, ja l'he acabat, doncs el tens, i hi havia una llista. I també, com s'ha dit, la fulla aquesta que en dèiem hoja de peculio, no? Que els teus diners estaven convertits en cartrons, d'alguna manera, no? Eren cartrons i, doncs, pels gastos que hi havia dintre de la... com en dèiem? De la comuna. No, de l'economato, no? Sí, ah, sí, l'economato, sí. I el tabaco, també. Sí, bueno, però el compraves allà i tot aquestes... Els cartrons es refereix, company, que havia els diners eren diners que solament servien a la presó. Els diners eren simplement de presó. I en aquells diners podies anar al conomato i tal, i eren uns cartons que ponia, pues, val 5 pessetes, 10 pessetes, en fi. Eren les monedes normals o els bitllets que havia a fora, però en cartró. Aquests eren els diners que tenien. Que circulava. La primera que fan, ens van prometre que deixessin la vaga, que sí que farien alguna cosa, però després van resultar que no, que tot el que havien demanat, perquè havia el director aquell que era un faixa total. I llavors al cap, perquè la vaga que fan pràcticament van ser seguides, no? Perquè al cap de 3 o 4 mesos van tornar a fer una altra vaga de fan. O sigui, en 3 mesos o 4, tenint en compte que el menjar era malíssim i llavors dies i dies sense menjar i després no podia recuperar-te perquè el menjar era molt dolent, doncs imagineu les condicions en les que estaven, no? Després de 2 vagues de fam, quasi seguides una de darrere de l'altra. Així, a la llarga, sí, ens van traslladar a quasi tots. A mi em van traslladar a Jaén, a tu et van traslladar a un altre lloc. No, ja havia marxat jo. Tu ja havies marxat. Però altres companys, el Domènec Humbert, el Giró, el Eusebio, el Braulio, totes aquests ens van traslladar a persones ja que eren més de presos polítics, perquè aquella presó no reunia condicions de presos polítics. Jo, per exemple, no gocé de esa... Traslado. Exacto. Entonces, lo único que yo cumplí condena y salí ya en libertad. El 5 de junio del 75. En el meu cas, em van posar una injecció caducada, però el practicante, que era un fascista també reconegut allà en Lleida, estava allà fitxat com a fascista, el practicante, l'express, li va dir: aquesta injecció està caducada, se la poso. Sí, posa-li la injecció. I llavors em vaig quedar en coma
van tenir que portar a l'hospital i llavors vaig perdre el coneixement. I quan em vaig despertar a l'hospital estava exposat al llit i amb dos guàrdies, dos policies nacionals uniformats davant meu allà asseguts. I vaig estar 15 dies en l'hospital. I van fer una denúncia contra el director per les condicions higièniques i les condicions i tal, però... I després vaig estar dos mesos en la infermeria amb febre, en la infermeria de la presó, amb febre. Menys mal que els companys venien a visitar-me de tant en tant, però clar, estava sol a la infermeria, allà dos mesos, que allà vaig estar llegint Las almas muertas de Gogol, recordo el llibre aquest, Las almas muertas de Gogol. Una de les reivindicacions de la vaga de fam era que no hagués censura, perquè havia la censura. I deien que nosaltres estàvem dient que la censura ja estava la del govern, la dels diaris i tal que qual. Però és que, a més, després el diari lo retallaven i llavors al final donaven allà quatre pàgines totes retallades als diaris. I després els llibres, també molts llibres no deixaven entrar els llibres. Llavors qualsevol llibre que no els agradava, una de les reivindicacions era aquesta. D'abolir la censura, sobretot perquè ja hi havia la censura prèvia del Ministeri d'Informació i d'Informació. Llavors ja teníem doble censura nosaltres. Sí, aquestes... Bueno, la de la censura era una d'aquestes, la de les comunicacions, la de la roba, perquè la roba era molt important perquè feia un fred que pelava. Llavors era obligatori portar l'uniforme de penat. Però el uniforme de penat no abrigava gens, les mantes eren d'aquestes d'esparto, jo què sé, unes mantes que pesaven molt però que no abrigaven. De la guerra. Exacte, i llavors demanaven que la gent, els familiars, poguessin portar sac de dormir i samarretes més calentes, jo què sé, i sobretot un anorac, xaquetes, sabates... También sobre las cartas que nos censuraban. Entonces, claro, a los familiares, ¿qué le podíamos explicar? Pues no le podíamos explicar las condiciones que estábamos tampoco. Entonces, ¿qué pasa? Que, hola, mi amor, cosas muy, muy, muy elementales, ¿no? Y entonces no podíamos entrar en el concepto de cómo estábamos y cómo nos trataban. Lo que sí que es cierto, sí, en lo que eran las comunicaciones. Había una distancia entre la visita y nosotros, y en medio estaba el funcionario que estaba espiando, ¿no? A ver qué contabas o no dejabas de contar. Pero incluso yo llegué por el buen comportamiento, parecía ser que yo pedía darle un beso a la mujer y esto, a veces me lo concedía, y a veces recuerdo que los compañeros le había sacado alguna carta que otra un poco comprometida a través de... y se la daba a mi mujer y luego la distribuía a la familia. Sí, sí. Y los demás también. Cuando salí en libertad también saqué por medición de la bolsa que llevaba yo la ropa, que descosí una de las asas y saqué unas comunicaciones para el abogado para que las distribuyera, de cómo estábamos, ¿sabes? Yo diría que una de las reivindicaciones que había era que poguéssim entrar i sortir de les cel·les sempre que volguéssim. És a dir, una de les condicions és que nosaltres teníem la voluntat d'estudiar i fins i tot que ens poguéssim reunir tots en una sola cel·la, o sigui, que poguéssim estar, si n'hi cabien 8, doncs 8, no? Però si érem tal, ens poguéssim reunir perquè no permetien que estiguéssim reunits en una cel·la, perquè se suposava que podia haver planificació de fuga o vés a saber si fins i tot tenien l'idea que podíem tenir opcions de caràcter sexual, per exemple, no? Suposar, no? En aquest cas concret, i poder compartir a vegades, diguéssim,
informacions que ens arribaven de fora relacionades amb la situació política, poder-li discutir totes aquestes coses. I això doncs, no ho permetíem. Tenir un espai comú per nosaltres, que no era, diguéssim, demanar privilegis, sinó senzillament que nosaltres teníem una determinada consciència per què hi érem, què és el que volíem, i reivindicaven la llibertat, diguéssim, a dintre de la presó, de reunió, de discussió, sí, sí, i, sí, de premsa, per entendre's, sí, no? Sí, sí. Que va molt lligat a el que han dit ells, no? Sí, sí, sí. Que no volíem censura, no? I la censura era molt cruel, no? Allò de dir, aquest llibre no el deixem passar, i no? Sí, sí. Tot això. Que, clar, com que no es consideraven presos polítics, pues tenien pues, les mateixes condicions que els presos comuns. Llavors, la qüestió exclusiva dels presos polítics, que tenien pues, la qüestió d'estudiar i tot això, que al final van aconseguir alguna cosa a l'escola, que l'escola pues, era pues, com que per estudiar, demanaven això, que per estudiar poguessin estar junts i tal, per poder estudiar. Havia gent que estava estudiant, jo vaig intentar estudiar el batxillerat elemental, però resulta que em van convocar a los exàmens després que de dos dies o dos o tres dies després de la vaga de fam. Imagina't, estava destrossat, estaven menjant papilles, perquè després de la vaga de fam pues tenies que menjaves papilles i coses así pues que líquides i blandes, tal. Sí, i llavors en el estat aquest que estava, pues em van cridar per fer l'examen. Clar, vaig suspendre. Jo crec que hi havia una concepció que si eres menor d'edat de 21 anys, segons les condicions de cadascú, consideraven que t'havien de com ho deien ells, reintegrar, no? O feien servir una paraula, no me'n recordo, reincidir, no? Sí. Reconvertir, reinsertar amb la voluntat de que tu renunciessis a les idees polítiques. Clar. Com si fossis un delinqüent que, clar, que ha delinquit a matar algú, i llavors le tenen que reinsertar la societat perquè quan surti no mate a algú una altra vegada. Però en el cas nostre eren les idees polítiques. Sí. I a més con el agravant de com que eren joves, sí. Pues tampoc deixaven de que es poguessin portar a una presó de presos polítics, perquè pensaven que allà pues, se iban a pervertir con las cuestiones políticas, sí. y no podían pues, reinsertarnos, quitarnos aquestes idees polítiques, intentar treure's les idees polítiques. I com que demanaven d'anar a la presó de Jaén, perquè Jaén estava considerada com una de les persones de presos polítics, pues ells deien que no podien, com eren joves, no podien portar-nos allà, perquè si no allà, que caïen en les mans d'aquests que nos ficaven les idees polítiques al cap, no? Reconvertir-nos en el franquismo. Claro. Reconvertir-nos para el franquismo. Claro. Tenemos que salir. Creo que los que teníamos la conciencia muy clara pudiéramos salir reconvertidos en otra historia. Yo creo que incluso hemos estado mucho más en la transición y en los días que estamos ahora. Estamos luchando, y unos en el sindicato y otros en partidos políticos de izquierda, y yo creo que nosotros somos gente de ese material, como los abueletes de la época de la guerra, que no nos van a cambiar ya, ni nos vamos a cambiar la chaqueta. No ho sé, jo crec que el 99% d'alguna manera, allò que s'ha dit a vegades en alguns ambients i en algunes presons era com una aula universitària, segons com, no? I la gent, doncs, a part d'estudiar, com deia el Pablo, el batxiller,
doncs molta gent doncs va aprofitar per aprofundir i reflexionar sobre moltes altres coses. Era el maestro de francès en la escuela. No, sí, no te acuerdas. No me recuerdo, deixa-ho estar. Sí, sí. Okay. Sí.